i dona moltes idees de reflexió i de debat avui aquí. Per plasmar aquestes idees anem de cares a encetar el debat amb en Quim Nadal, qui el moderarà, en Xavier Serra i en Salvador Cardó, sisplau. Benvinguts. Quim Nadal tots el coneixem com a alcalde de Girona durant molts anys, des de l'any 1979, escollit el primer alcalde democràtic, després cap de llista del PSC el 95, el 2003 conseller del govern de Pasqual Maragall, de Política Territorial i Obres Públiques i portaveu del govern de la Generalitat. Els seus articles són seguits i mirats amb lupa, oi? I bé, i avui comprovarem una cosa que em va sorprendre al buscar informació seva. Vaig trobar algú que va escriure a internet que té un cristianisme mal acabat. Ja t'ho explicaré, això. Ja suposava que tindria rèplica. Bé, anem per bon camí. Xavier Serra i Besalú, professor de filosofia, articulista, és llicenciat i doctorat des de l'actorat de grau en filosofia i diplomat en ciències religioses el 2006. Ara actualment és professor de filosofia ètica i cap del Departament d'Humanitats de l'Institut Salvador Espriu de Salt, on hi està fent una feina fantàstica. També és articulista del Punt Avui, de la casa que ens té aquí convidats, i col·labora amb altres diaris de les comarques gironines i de la Guàrdia, etc. Bona vesprada, Xavier. Diu que té un background o alguna cosa així, que és de l'Opus Dei, no em sembla que m'has de posar per internet. Bé, tenim en Salvador Cardús i Ros, és llicenciat en Ciències Econòmiques i doctor en Sociologia per la Universitat Autònoma de Barcelona, encara és professor de la universitat també, autor d'un total de més de 30 llibres, obres editades, i actualment forma part del Consell Nacional per a la Transició Planetària de Salvador. Afegir, com que m'hi he posat una mica amb els altres, que és el cap gros de l'any de Terrassa. Faran una intervenció a cada un d'ells i llavors ens entraran a debatre les idees que surtin sobre la taula i en una segona part, qui demani el micro, hi haurà una tanda de paraules. D'acord? Moltes gràcies i molt benvinguts a tots. Bé, doncs moltes gràcies, bona tarda a tothom. Gràcies per ser aquí. Gràcies per haver-me convidat a moderar un debat en el que probablement jo tinc menys coses a dir-hi que en Xavier Serra i en Salvador Cardús i que pràcticament tots vosaltres, però sí que puc explicar justament això que deies tu, Manel. Això m'ho deia Joan Puigverd. Joan Puigverd va morir fa temps ja, va ser regidor de Cultura a l'Ajuntament de Girona durant força temps. Els que ho conegueu sabeu que va acabar estudiant a Roma i a Roma va decidir no ordenar-se però havia acabat els estudis de capellà i va entrar a donar classes d'història a la Universitat de Girona. I en els sopars de després dels plens, en algun moment jo feia una cosa que ja sé que no s'ha de fer, però la feia de forma instintiva. I sobre el vas feia una cosa molt d'altar de missa, no? I en Joan Puigverd em deia: no ho facis això, el teu problema no és que siguis agnòstic, és que tens el teu cristianisme mal resolt. No li faltava raó en un sentit. Jo puc pensar com penso i no tinc per què explicar-ho de forma pública. Aquesta és una qüestió que queda en un terreny de la més estricta intimitat, no? Però hi ha una única cosa que jo no puc negar, i és que la meva formació veu dels valors del cristianisme d'una forma inexcusable. I que fins i tot en la formació que he rebut a casa i de la forma que els nostres pares ens han educat, la manera d'entendre els valors cristians
és una manera que lliga profundament amb algun dels valors que s'han expressat aquí, per exemple, al voltant del Concili Vaticà II. I aquesta és una qüestió que jo no sabria negar, com tampoc no sabria negar el que altra gent nega, que és algun dels aspectes del document dels bisbes sobre les arrels cristianes de Catalunya. És evident que Catalunya té altres arrels, però és molt evident que la història de Catalunya no seria la que és si no hi hagués tingut una influència decisiva i determinant l'Església al llarg de més de 1000 anys. Més de 1000 anys. Per tant, aquest és un fet que s'ha de reconèixer i que val la pena posar damunt de la taula. Una segona qüestió, simplement com un exercici de distensió, que finalment entendreu que té poc a veure amb el que tractarem avui aquest vespre, però que servirà per donar entrada a alguna de les primeres qüestions que penso plantejar tant en el Xavier Serra com en el Salvador Cardús. L'any 2006, el president Maragall, al mes de maig, em va dir: hauries d'anar a Roma. I què vols que vagi a fer a Roma? Has d'anar al Vaticà. I què vols que vagi a fer al Vaticà? Hauries de mirar que la Secretaria d'Estat tingui una millor impressió del govern de Catalunya de la que sembla ser que ara té. Però què passa? Diu, és que em sembla que fa uns mesos hi va anar un conseller del govern, concretament en Xavier Vendrell, ja es pot dir perquè ho hem comentat alguna vegada, i a més ell diu que això no és veritat, però circulava molt, i vaig tenir ocasió de preguntar amb tots els bisbes en una trobada que vam fer a Núria, quan jo era conseller de presidència i parlàvem d'aquestes qüestions. Sonava molt que en Xavier Vendrell havia anat al Vaticà i amb algun membre de la Secretaria d'Estat, havia entrevistat amb el cardenal Chegaray francès i li havia dit: je viens de la tradition d'un parti politique que d'un parti politique mange prêtre, menja capellà. I es veu que això li havia caigut molt malament amb el cardenal. Diu, vés i mira d'arreglar-ho. I ens vam entrevistar amb el sotssecretari d'Estat del cardenal Bertone, que era, curiosament, Pietro Parolin, que després se'n va anar d'anunci, no sé si Guatemala o Venezuela, i que ara, nomenat el papa francès, és l'actual secretari d'Estat del Vaticà. L'entrevista va durar un parell d'hores i jo li deia: miri, jo vinc en nom del govern a dir-li, a presentar-li els respectes al govern de Catalunya al Vaticà i al Sant Pare i a la Secretaria d'Estat, i li vinc a dir que ens agradaria que ens entenguessin millor del que ens hem entès fins ara. M'agradaria dir-li que ens agradaria que a l'hora que s'hagin de substituir alguns bisbes que han arribat a l'edat, doncs ho fessin pensant en bisbes catalans que parlin la llengua del poble, que de forma natural puguin exercir la seva tasca pastoral d'una manera molt elemental en la llengua del poble. I el senyor Parolin em va dir: d'acord, jo ja entenc el que vostè m'està dient, però vostès facin la seva feina, que nosaltres ja farem la nostra. El govern que faci de govern, l'Església ja farà d'Església. I vam seguir parlant. I al final de tot, li vaig dir: parlem un moment de l'art de la franja. I parlem de l'art de la franja. Vostè ja sap, em diu ell, que el Vaticà vol que l'art de la franja es divideixi entre les dues diòcesis veïnes, Lleida i Montsó. Parteixin la col·lecció i facin cas de la voluntat del Vaticà. I com hem dit, jo represento un govern que reclama la unitat de la producció, que la vol mantenir amb una unitat de catàleg i que està disposat a fer exposicions itinerants per les dues diòcesis, sabent que l'art s'ha concentrat a Lleida, però ve de totes les parròquies d'aquestes ara dues diòcesis. Facin cas, facin el que jo li estic dient, i com a prop, si fins i tot el bisbe de Lleida opina com el govern de Catalunya que s'ha de mantenir la unitat de la col·lecció. Vostès ocupin-se de complir la voluntat del Vaticà, que nosaltres ja ens ocuparem de disciplinar el bisbe de Lleida. D'acord? I a l'acabar, insisteixo que és una anècdota divertida i merament de distensió, sabent que ara aquest senyor fa de Bertone, no? A l'acabar li dic:
Escolta, jo ara tinc a l'ambaixada d'Espanya, al Vaticà, a la Piazza d'Espanya, una roda de premsa. Què dic? Què hem parlat? I vostè digui que hem parlat una mica de tot i no gaire de res. I si em pregunten per l'art de la franja, diu, home, millor que digui que no n'hem parlat. Dic, miri, faci'm un favor, si és que he de mentir davant de la premsa, potser que m'absolgui. Perquè entengueu com és el Vaticà, sí o sí. Diu, com vol que l'absolgui d'un pecat que encara no ha comès. I aquí es va acabar l'entrevista amb l'actual secretari d'Estat del Vaticà. Bé, dit això, anem al gra i entrem a les qüestions de fons que són, em sembla, les que importen. Parlarà primer en Xavier Serra, després en Salvador Cardús, cadascú porta preparat una exposició del seu pensament al voltant de la qüestió que ens ha convocat aquí, però a mi m'agradaria plantejar una qüestió que, en fi, no sé si es desprèn exactament, per exemple, d'aquest fulletó que hem comentat amb el Salvador abans de començar, diu, independència també és un valor cristià. Home, sí, però potser metacristià, no? Més que això, ho és pels cristians, però pels no cristians també ho pot ser. Per tant, no és un valor que sigui exclusiu de ningú, sinó que en la perspectiva en la que ens situem respecte al problema que té plantejat Catalunya en aquests moments, aquesta és una qüestió en la que cristians i no cristians han de compartir una actitud cívica orientada, primer, cap al dret a decidir, i aquells que ho creguin cap a la independència i cap a la constitució, primer d'estructures d'estat, finalment d'un estat independent. Però, en aquest sentit, a mi em sembla que hauria de ser important de deixar clar que em sembla que no caldria un accent especial respecte al sentit de la independència des de la cristianitat catalana, si no fos que, evidentment, hi ha qui des d'un altre costat, i també esgrimint valors cristians, nega la major. Em vas deixar un llibre en el que a doble columna es situa el text del document dels bisbes de l'any 2002 i a l'altre costat una proposta de redactat alternatiu en el que s'intentaria mostrar que contra l'unitarisme recalcitrant i excloent que plantejaria el document hi ha una posició més raonable, que és que, es diu en algun dels documents que heu fet, naturalment la independència dels uns és en respecte de la llibertat dels uns i de la llibertat i de la independència dels altres. I només així, probablement, ens podríem acabar entenent. Sobre això hi acabo. Alguns dels textos que heu citat en el vídeo són d'una contundència claríssima. Jo no puc sinó subscriure, per exemple, l'opinió del bisbe Carrera o del pare abat de Montserrat. I fins i tot, i aquí potser podríem plantejar una primera contradicció, no he sabut trobar millor formulació dels drets dels pobles i de l'expressió de la seva sobirania que les paraules de Joan Pau II, a qui per altres qüestions més directament relacionades amb els sentits i els valors de l'Església i del cristianisme, molta gent d'Església ha posat sota sospita. Per tant, assumim que des de la cristianitat aquestes qüestions plantegen d'entrada algunes contradiccions que hauríem d'abordar amb naturalitat i situar les coses en el terreny, crec jo, de la normalitat. Cristians o no, votar és normal en un país normal, cristians o no, volem votar i estem a favor del dret a decidir, en respecte de la llibertat de tots els que creuen que ha arribat l'hora que el poble de Catalunya hi digui la seva. En fi, plantejat així, Xavier, tu comentes.